Em dic Marina Dasca, soc alumna de segon de batxillerat i el meu treball de recerca tracta sobre la determinació de trajectes òptims en la circulació mitjançant l'ús de sistemes informàtics. L'objectiu principal del treball consisteix en definir, mitjançant el robot MBot, els programes MBlock i Unity i la maqueta d'una abstracció d'una ciutat, un recorregut eficient per als vehicles entre dos punts situats dins una trama urbana de manera òptima i sostenible, considerant la gestió del trànsit i altres aspectes sobre l'eficiència energètica i la sostenibilitat. També es busca avaluar l'opinió de la societat sobre les mesures sobre l'establiment de mesures sostenibles a les ciutats, així com la seva potencial efectivitat. L'elaboració del treball consisteix en el procés de construcció del robot MBot i la seva programació amb MBlock, així com l'ús dels programes Unity i la maqueta de l'abstracció de la ciutat per posar a prova el robot. També s'analitzen dues entrevistes realitzades a dos experts en mobilitat i una enquesta realitzada a part de la població tarragonina per determinar la tecnologia utilitzada als carrers de Tarragona i la seva satisfacció per part dels seus habitants. Les conclusions més importants són el fet que aquest model abstracte d'una ciutat és concepte de test al qual es pot aplicar a una maqueta real o una ciutat. D'altra banda, també s'ha demostrat que la població coneix generalment el concepte de les ciutats intel·ligents i són conscients dels efectes que tenen sobre el funcionament de les ciutats. En general, es té una opinió positiva cap al concepte treballat i es percep un grau elevat d'efectivitat en els sistemes i serveis intel·ligents de les ciutats. Tot i que és possible determinar la ruta més òptima i eficient, no sempre coincidiran que sigui el camí més curt. Per aquest motiu, és vital continuar investigant nous mètodes i tècniques de càlcul del trajecte més eficient. Encara que el més probable és que per transformar el model actual de circulació s'hagin de fer canvis en altres aspectes de les ciutats, com ara l'estructura dels carrers o la distribució de vehicles per càpita.